El batec és un espectacle, és un metarecital, és a dir, és una anàlisi de com funciona un recital i és inassolible, que és l'altre subtítol que li posem, que no s'explica perquè també és un dels misteris que mantenim però no farem spoiler. Però bàsicament és això, és una anàlisi de com funciona un recital. El batec és un show que pot fer d'entrada qualsevol cosa, en realitat, perquè és una reflexió, pot fer d'entrada i pot fer de sortida. Bueno, nosaltres portem principalment el nostre primer disco, que es diu Molts ossos, molts estels, i que és un disco on vam intentar fer un treball important amb les lletres i posar-hi una sonoritat, el que en diem post-pop, que és una mica agafar el pop i destrossar-lo, i potser per això estem aquí. Jo com a compositor de gavina vinc també del món de la poesia i tot això, per tant suposo que el fet de posar tant èmfasi en la lletra de les cançons ha fet que arribem a llocs com aquest, per exemple, és un cicle de poesia.